que aquest home va arribar aquí fa un mes, sense maleta ni identificació, i m'està dient que vostè el va acollir a casa seva, li va donar de menjar, de vestir, sense saber qui era. Faig així, i si es mouen vol dir que estic somiant. Ja, i has de fer... Sí, però si no ho fas amb fe no funciona. Clar, la fe. A veure, com distingir la realitat dels somnis? Quan tu somies, està ple de coses rares. Com tu. O com el teu cap. Però tu les veus normals. Si proves de fer una acció impossible, com ara moure les vitamines, i es mouen, és que estàs somiant. Ja està. Has vist? Tecnologia punta. Això tira, Ado, això tira. 3, 5, 8, 5. 3, 5, 8, 5. Cap de Bart Simpson. Cap de Bart Simpson, per la bici. Done. Hey, Pablo! We love you, baby! We want to dance with you, baby! No, referent. 1, 2, 1. 1, 2, 1. Sí, ballarines hawaianes. És massa. Tu li poses el codi i ja sap el que és. 4, 3, 2, 1. 4, 3, 2, 1. The Panel of Love. The Panel of Love. Done. Bé, ja hem acabat el rodatge. Ens ha quedat una pel·lícula estupenda. No era un anunci? Sí, un spot. És que nosaltres li diem pel·lícula, tot i que siga de 15 segons. Ah, per cert, això ho recolliran ara mateix, eh? Per mi no cal. A mi m'agrada bastant, això. Però què dius? Ei, a la gent li encanten aquestes coses. Ei, uf, a tu t'agrada? Això és un reclam. Així entrarà moltíssima gent. Sí, riuades de gent. Exacte, un reclam, molt bona idea. Pablo, els diners que havien pactat i la foto de regal. Adeu. Adeu. Apa, kisses. Què sent? Va, hem acabat. Marxem. 1, 6, 6, 1. 1, 6, 6, 1. Mickey moribund amb cara de leprós. Mickey Pencil. Tio, per què? Per què no tanques la botiga? Això no és negoci. Aquest cop giraré la truita. Aquest cop giraré la truita. Ja parles com la teva mare, tio. Aquest estiu m'anirà bé, ja veuràs. Per això m'he comprat l'ordinador. Si t'entima, però bé amb l'ordenador. I tu què? Doncs em deixen punxar fins a les 3, que no hi ha gent, i després DJ Loco. Ho has demanat? No. Si em diran que no, ja ho sé. Què ha dit? Que s'espera. Això és top, Ado. S'espera. Saps? Va i s'espera. Té, l'últim recopilatori de Lady J. Per fi els podré escoltar. Ara tinc CD a l'ordinador. Que guapo, tio, no? Tecnologia punta. És que és com estar a Matrix. Ado, quin títol has posat? Peixos al desert? En esta cara del disco, una canción ligera de éxito por un cantante de éxito. A su manera también tiene un encanto especial, el encanto de un acompañamiento típico de nuestros tiempos.
dia. Bona nit. On és la Marga? No, no hi és. I quan tornarà? Doncs... esperem que no torni. Perdoni. La Marga va morir fa 6 mesos. Em poses una cervesa? Edu, posa-li una cervesa. Jo? Jo no treballo aquí, Gràcies. Was overwhelmed by their desktop. Erase, No. erase. S'ha borrat tot. S'ha borrat... És que és top, tio. Autèntic top. Vinga, adéu. Tu ets? Pablo. Vostè. Fran. Sóc en Fran. Franca. Se li ha escapat l'autobús. Ja. Vale, venga. Kisses. Com estàs? Bastant tranquil. Devia ser un cop fort per tu, oi? Dir-ho. Dir-ho m'ha anat força bé. Ho anava dient a tothom. La Marga és morta, la meva mare s'ha mort. Al final m'ho vaig creure. De què va morir? Estava molt prima i va tenir una apoplexia cerebral. Això és el que dic sempre. I no va ser així. Sí. No. Va morir de pena. Et conec? Anava a tancar. Tranquil. Només busco un lloc on dormir. No vull diners ni fer-te mal. Fora! No tinc on anar. Jo tampoc. Ja. Aquí no s'hi pot estar. Quan vas dir que la Marga estava morta, vaig perdre els nervis. Fora de la meva botiga. Jo la vaig conèixer. Vaig viure aquí fa molts anys amb ella. I què? I pensava que potser podria tornar a viure aquí. Va, fora, fora. No tinc on anar. Les coses no m'han anat bé últimament i pensava que potser el que deia la Marga, que potser podia girar la truita.
Passi. Què vols prendre? Una cerveseta? Un cafè millor, potser? Feia temps que no venies, eh? Sí. Vens a veure l'Adu? Sí. Vols entrar? Però la botiga? No et preocupis, el Miqui la vigila. Bon servei, tracte cordial. Això. Mogui. Toni. Ei, noies, com esteu? Us portaré xocolatines, Aquesta rata raquítica encara està per aquí, Veo una luz en la basura. I és des de sempre l'he vist aquí. De tota la vida. És un Miqui de Txernòbil. Què? És basura. Vuelvo a ver la luz, pero ahora la veo en el cubell de fora. T'agrada el Tente? Jo tinc un amic que es diu Tente. És mentida. Oi que no és veritat, Pablo? Merda, s'ha tornat a borrar. Deixa-ho al Miqui, t'ho regalo. T'ho regalo. Prem 5 botons seguits i després vira. Tu prens massa, Pete. És que m'estresso. Una mica és per la calor. És per això que treballo de nit. Perquè de dia no para ningú. Sí, també, també. Un cop al desert d'Austràlia... Al desert? Sí, al desert. Vaig tenir un atac de nervis. Em pensava que em moria de set. L'aborigen que feia de guia em va dir que al desert l'has de comprendre. Llavors em va fer ajupir, em va posar la cara al terra, vaig notar com humitat. Ell va acabar i a sota els nostres peus hi havia aigua. No havíem quedat que ell entràvem? Perquè la botiga funcioni has de renovar. Cal que entri coses noves i fer fora les velles. La teva mare sempre tenia un objecte de valor, alguna antiquitat. Que deia que així vindria algú i li compraria tot. I així va ser. Només va passar un cop i des de llavors estava sempre obsessionada. No, va passar 3 vegades. 3?
Durant el temps que jo vaig treballar aquí va venir 3 cops un home i va dir vull comprar-ho tot. Tots els productes? Tots. Fes-ho. Compra un objecte de valor o curiós. Serà com un talismà. Què hi poden perdre? Els Mossos d'Esquadra han trobat el cos sense vida de Roberto Hernández. El narcotraficant més buscat d'Europa va ser assassinat fa 10 dies. El presumpte cap de la droga estava considerat el màxim responsable d'una organització dedicada al narcotràfic que operava en diversos països d'Europa, segons ha informat el Ministeri de l'Interior. El presumpte narcotraficant tenia pendent una ordre europea de cerca i captura. La policia té indicis que l'assassí és el seu lloctinent, que es troba en parador desconegut. Fins aquí les notícies del matí. No creus que el desert ja fa de talismà? El desert... El desert no es pot vendre. Què passa, que regalem les nubes o què? Va, fem inventari. Jo entro les dades. Jean-Michel Bascuait, Referència. No, herramientas voz. És més divertit, tio. Que te calles. Amb les herramientes voz ocupa tant de RAM que fa constantment paging al disc dur i fa que el bus server quedi completament col·lapsat. Lo cualo? Molt lent. Però què dius, lent? Si això és l'último grito. Saps el que em va dir el venedor quan me'l va vendre? Què? Em va dir... Això és l'último grito. Su carencia de fe resulta molesta. Suéltelo, Vader. Suéltelo. Suéltelo, Vader. Suéltelo. ¿Qué haces aquí, R2? Tranquilo, Chewie, tranquilo. Vámonos de aquí, R2. R2, esto me huele a chamusquina. Perdó. Passa, passa. Superwoman. No. Ets Lady J. Ah, et dius així, oi? Sí. És que jo sempre vinc aquí a escoltar-te, tia, perquè ets molt bona. I vesteixes... Estàs tan guapa. I penso que hauries de punxar a segona hora perquè a primera hora hi ha molt poca gent. Però, Adu, insisteix. De veritat, mira, el meu avi sempre m'explicava una història. Són 2 ratolins que acaben en un bol de llet i que estan a punt de morir ofegats. I llavors un d'ells diu, jo passo, no nedo més. I llavors es mor, s'ofega, però l'altre ets tu. L'altre segueix nedant i neda. I quan està a punt de morir ofegat, la llet es fa mantega i es salva. És que la llet, quan la remenes massa, es fa mantega. Soc la Neus, de l'emissora local. Jo sóc el Pablo, de la botiga local. Frank. De la cadira local. Vens per l'anunci? Sí, però havia parlat amb tu. Amb mi, sí. És que busquem un objecte vell o curiós. Sí, i això que ja tenim el Frank. Sí. Bueno, una antiguitat. Això. Sí. És que aquí ha passat 3 cops, no? O sigui, el fet és que apareix un tio que no sabem qui és i compra tota la botiga. I nosaltres tenim la teoria... Bueno, pensaràs que som una mica... Bueno, en Frank i jo també. I l'Adu. Oh, jo la que més. Bueno,
Sí, per coses del destí i tal, pensem que si comprem un objecte, o sigui, cada cop que ha aparegut aquest tio, acabàvem de comprar un objecte. I ho compra tot. I voldríem la falca mínima. La barata. Puc? Sí, passa. Falca mínima. Perruqueria Rosita, tallat secat, només 9 euros. Estem a la plaça de l'Ajuntament. Falca Aida. Llegas muy tarde, solo trabajas, ponme 3 cañas, como las quiere. Pues quiero 3 cañas, quiere de crema, de chocolate o quiere las cañas para mi espada. Dígalo. Aquí la caña se pide así, aquí la caña se pide así. Què? Amb què us heu quedat? La canya. Efectivament, la canya. És el que més us convé, l'anunci Aida. Falca completa, música original. Aida? Sí. Atenció en 3 desitjació. Molt bé, Frank. Sí, però aquí no venem cervesa, oi? No, és que aquí no venem cervesa. Aquí ens les fotem, Frank? Dic jo, alguna cosa més barata? Mira, la gent a sa casa, a la feina, al cotxe, escoltant la ràdio. I de cop senten música. Hem despertat la seva atenció. Per què? Perquè la falca és completa en música original. Per tant, tenim el seu interès. Perquè si la falca fos curta, ni l'escolten. Però la falca és completa. I després de la música, què hi posem? La locució. Chorrades, artículos de conya. Molt bona. Però seria millor es busca objecte antic o de valor. Si el vol vendre i la gent pensa, ostres, tinc aquell quadre de la iaia, vull vendre'l. Aquí tenim el desig de vendre. Vaig a trucar. I passen a l'acció. A l'acció de trucar a la botiga, de trucar a la teva botiga. Aida. Clar. Aida, tio. Tu què dius, Frank? Tu ho vols vendre tot, que sí? Home... Doncs firma'm aquí, sisplau. I no t'ho pensis. Actua. Molt bé. Has pres una decisió molt intel·ligent. O no? Però com que ja has firmat... Mira, et garantitzo que en menys de 5 dies tindràs 30 trucades. Però és que aquell telèfon no està preparat per aguantar-ho, eh? L'any passat van trucar 10. Bon dia. Bon dia. Bon dia. Bon dia. Adéu. Vigila. Gràcies. Ara sí que t'han timat bé. Ara sí que t'han timat bé, que t'han timat bé, que t'han timat bé. Miqui! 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 Home!
Obre-les! Ei, Fran, l'Adu m'ha dit que tanqui! No, les dugues! Pablo. Soy Luke. Mickey. Luke, soy tu padre. ¡No! De veritat, Pablo. Sóc el teu pare. Sí, y yo Rita la cantadora. Sí, Neus, què tal? Com estàs? Ah, doncs ja posaré la ràdio per sentir-lo. Estic obert cada nit, de les 9 del vespre fins a les 9 del matí. Sí. Val. Adéu. Un pirata. Ets tu. Gràcies, Mickey. Això és un somni? Estic somiant. Borrego. Borrego. Tú, Piltrafilla. Gigante verde. Hola. Volia carmels. Els tinc per aquí. Els tinc per aquí. Aquests estan bastant caducats, aquests.
Només em queda un ou Kinder. Té sorpresa dins. Estàs molt guapa. Què tal l'anunci? Bé, molt bé, superbé. Bueno, ja fa 5 dies que el vam posar, encara no ha trucat ningú. I què fas per aquí? He vingut a veure l'Adu. Amb uns amics. Ah. Tenia ganes d'una cosa dolça. Sí. Els caramels. Dorm amb els ulls oberts? Puc venir amb tu? Amb vosaltres, vull dir. Hola. Estava somiant, Frank. Apunta't això que somiaves i m'ho expliques. Sí. Saps aixafar somnis? Sí. Quasi. Com et trobes? Bé, estic bé. Oh, Frank, que et podries quedar avui a la botiga? És que m'agradaria sortir amb la Neus. Puc? Sí. Segur. Vine. Si no puc o no et va bé, m'ho dius. No vine? Va, si vols. Es pot ser més irresponsable? Vaja disciplina. On són els teus amics? He vingut sola. Tens diners? Sí, papa, sí. Vigila, no t'adormis. És el teu pare? No, no el vaig conèixer el meu pare. Sents el mar? No. Ei, Joe, on vas amb la vella tatera de l'àvia? Vaig al Bazar Marga. Al Bazar Marga? I com és que hi vas? Doncs es veu que al Bazar Marga estan interessats en comprar objectes antics, de valor o curiosos. Oh, sona molt bé. Et vaig vendre la tarifa més cara. És que necessito diners. Si a casa seva un objecte antic o de valor, a Bazar Marga li oferim el preu millor. Música? Tinc un CD de l'Ado. És que vull marxar fora, acabar els meus estudis de dansa. El meu somni és ser ballarina. I a tu què t'agrada? L'art. Manet, Klimt, Hopper. Últimament, l'Ado... Si vols ho trec. No. Segur? Segur.
alone again. So not weather Christmas with a special gift. Que m'encanta quan et veig a Nadal, sempre penso, guaita, mira que bé ho fa. No com aquell, el loco. No trobes que és una mica aturat? No, mare, no, és la fama. És que la gent jove tenia una altra gràcia. Aparta, En canvi, gordo. a la meva edat, Posa la sense. maleta. Hola, Pablo. Hola, sóc en Frank. Dolors, Encantat. un home així necessitaria jo. Anem, com estàs? Però anirem a cotxe a les de motos, encara tindríem un accident. Què? Motos, encara tindríem un accident. I tu què? Amb la Neus. Lady J aprova la teva relació. Ah! Lady! Són els fans! Tranquils, ja vinc! Kisses! Has fet trampes. Perdone, xiquet. Es que he sentit en la ràdio que s'està buscant un objecte antico de valor per ací. És de veres? Sí, és de veres. Sí? Sí. Doncs a veure si t'agrada. Tachan! D'on has tret això? A casa. De casa? És la millor. És la millor. T'estimo. T'estimo. És la millor. T'estimo i punt. Però m'ho comprarà. Comprar? Clar que sí. Vine. Oferta número 1. Està bé. Oferta número 2. I posem un 0 més. Tens raó. És lleig estar negociant. Oferta final. Tot el que tinc. Però, Pablo, què... A la 1, a les 2, a les 3, adjudicada tota aquesta pasta a la ballarina més sexy del desert. Que no? Sí. Super tu. Però què fas? No volies anar a estudiar? Sí? Doncs vés. Però, que de veritat, que em deus deixar perquè puguin estudiar? Bueno, per la Guardiola. Però si no de la meva iaia. De la teva iaia? Sí. Però qui la va fer? Jo què sé qui la va fer. Qui la va fer? Ja, saps què? A la merda la feina. I on hi ha cobertura? Depèn què tens. Aquí res, has d'anar a 467. Doncs ara vinc. Ara vinc. Vaig a trobar la feina, un moment, ara vinc. És que t'estimo! Acabo d'estafar, Neus. Curiosa estafa. El doble. Potser el triple. Saps què és això? Una espantosa guardiola. Sí, una espantosa guardiola. Una espantosa guardiola que va fer Pablo Picasso. La va regalar a un amic seu i aquest una de les seves amants ja es va perdre la pista. El triple. El doble com a mínim. I la Neus em pensava que m'estava vacilant, que es pensava que era un Picasso que ho sabia. És un tracte. Ell ja ha acceptat. Quan et queda? Quan li has donat? Tot el que tinc. Jo l'he vist contenta. Li haig de dir. Sí. Li diré. Sí, o la convides O quan- a un viatge, però no li diguis. Hi ha coses que és millor amagar-les. Ja està fet.
Ho has fet molt bé. Tens bon cor. Cava? Frank. Una copeta? D'acord. Però em sembla que està caducat. El cava no caduca. Vine. Segur que no el necessites? Que no, mare, que sóc d'analògic al DJ. No et deixes res? Sí. Gràcies per venir, mare. Bon viatge. I el meu regal? Em vas dir que quan vingués em donaries el meu regal d'aniversari. I sort que ho has dit, perquè se m'oblidava a la botiga. Pablo! T'agafo una cosa, que li vaig dir a la meva mare que li havia comprat un regal i era mentida. Picasso, eh? Regals, mare. Que guapos, eh? Mira la vaca. Kisses! Loco! Bon viatge. Mare. Eh? Si et donen drogues no en prenguis, eh? No, mare. Ja em fas fora? Mare, no t'estic fent fora, eh? T'he dit bon viatge, és el que diu la gent per despedir-se, saps? Ja em crides com el teu pare? Qui t'ha cridat? A tu et sembla que per mi és molt fàcil estar fins a aquestes hores de la nit. Tinc el vèrtic molt accelerat. Ho sento, mare, ho sento. Sí, però tu ho arregles així. Em passo 3 hores sota aquells bafles del dimoni i ara fot el camp amb ella. Un Picasso. Ni entenc per què em mires d'aquesta manera. Mama, no t'estic mirant de cap manera, eh? Sí. Vull dir, t'estic mirant com sempre. Que tu creguis. Bueno, doncs m'ho crec perquè t'estic mirant jo i sabré jo com et miro sempre. Mama, ens podríem despedir per un cop a la vida com persones normals? Sisplau. Segur que al teu pare no li parles així. Ni li tanques la porta així. Mira, mare, a mi no em fiquis més entre mi, entre tu i el meu pare. Queda clar? Perquè jo no sóc com el papa, eh? Aviam si arrenques ja d'una vegada i t'estampes. Mira. Carola, ¿Qué? come stai? Mal. Mi piace verte, monina. Grazie. Frank, la mia sorella. Ciao, ciao. Hija de tu madre. No la mires más, napolitano de mierda. O te arreglaré los huevos. Un día le cortaré los huevos en 3 partes. ¿Tres? Carola, ¿Qué? un día tutto questo sarà per te. La botica, De la abuela. la rebotica, il trotinet, il gattopardo dorato. Tutte per te. Carola, io ti amo. Grazie. Sono il tuo padrino. Ya, lo Mi faccio vecchio, Carola. Perdonami. Perdóname. Io ti amo, Carola. Yo soy... Ay. No me falles. Devo insegnarti una cosetta, Carola. Una statuetta. Se te ve la mandarineta. Non preoccupare. La frutta è buona. È per la famiglia in generale. Dove stai, Franco? No sé, Pablo. Dímelo, dormirás con los peces. No sé, Pablo. Puritano de merda. Us referiu a una guardiola que hi havia aquí de P3? Sí. L'he regalat a la meva mare. Busca-la. Ha marxat. A on? A Barcelona. Truca-la. Truca-la. Té mòbil? Sí. Truca-la. No, bueno. Mama, perdona'm.
Bueno, que ara et torno a trucar i m'agafes el telèfon, va, Val, adéu, mare, adéu. Ara torno a trucar. Estava buida, És un Picasso. Picasso? Dels Picasso de tota la vida. Mira, l'important... Mama! Mama, vull demanar-te perdó. No, mama, no vull dir més. Sí, m'arrepenteixo, mare, m'arrepenteixo molt, de veritat, sí. Que pari. Mama, vols parar? El cotxe! Que paris el cotxe! És que t'he dit una mentida. Saps la Guardiola? Però com que se t'ha trencat, mama? Ostres, sempre fas el mateix. Et regalo una cosa i se't trenca al cap de 5 minuts. Et surt disparat de les mans, oi? Sí, ja. Bueno, mira, mama, saps què? És que m'és igual la vaca, saps? La vaca m'és igual. Jo el que vull saber és la Guardiola. Sí, aquesta. Aquesta està bé? Vale. Bueno, doncs jo em pensava que t'agradaria. Què vols que t'hi digui? Doncs no, mare, doncs mira, és que m'és igual si t'agrada o no. És que el problema no és aquest. El problema és que aquesta Guardiola no és meva. És del Pablo. I jo te la volia regalar a tu, perquè el Pablo me l'havia regalat a mi i jo em pensava que t'agradaria. Però ara resulta que el Pablo la troba a faltar. Sí, doncs està plorant molt, mare. Doncs sí, està plorant molt perquè la va fer ell quan feia P3, mama, vale? I la guardava des de llavors. Mama, és un curs. Sí, parvulari, sí, exacte, parvulari. Bueno, ai, és igual, mama. El fet és que ara has de venir cap aquí per tornar-li a guardar. Sí. Doncs no. No n'hi ha cap amb 60 quilòmetres. Doncs frenes. No freni de cop. No frenis de cop, mare, no frenis de cop. I vigila la Guardiola. L'aguantes amb una mà. Et poses a l'arcén. Va reduint. I quan puguis, mama, quan tu et vegis capaç per fer-ho, dones la volta i vins cap aquí. No, mare, no, tranquil·líssimament, perquè com que és de nit, té llums un cotxe quan és de nit. Entens això, mare? Ho entens que corren? Va, ja t'he dit que no sóc com el papa. Ja t'he dit que És tan difícil que pari el cotxe d'una vegada i torni cap aquí la teva mare. És tan difícil, hòstia. És tan difícil. És que no és difícil, hòstia. No és tan difícil. Mare, és que el Pablo té una depressió. Sí, pobre, sí. Com tu, sí, està molt malament. Sí. No, mama, no! Per favor, no la tiris per la finestra. No la tiris per la finestra! Escolta'm bé, egoista de merda. Tens el nostre futur en les teves mans. Para el maleït cotxe! Mama, no ploris. Va, sisplau. Va, El Frank? No, mare, és que el Frank està fatal. No para de mamar. Està tot el rato. Vale, doncs ja està. Bueno, mare, a quan vas ara? Perfecte. Doncs així de seguida t'hauràs aturat i podràs donar la volta i venir cap aquí. Sí? Vale. Mare, com està la Guardiola? Mama? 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 S'ha posat a cridar i ha penjat. Sí, Neus. Pablo, he tingut un accident. M'he parat a trucar al meu jefe i m'han xocat pel darrere. Què? Com? On ets exactament? No sé on soc. Neus, has de mirar qui va el cotxe que t'ha xocat. Hi ha una dona. És rossa? Porta un collaret de perles? Sí. Està morta, Pablo. Està morta. Dóna'm un minut. Està morta. Dóna'm un minut, Neus. Dóna'm un minut. Està morta, Pablo. Tranquil·la. Dóna'm un minut.
La teva mare ha mort. Ha xocat per darrere de la Neus, que estava aparcada trucant i... Bon dia. Bona nit. Hi ha un accident a 10 o 15 quilòmetres de la discoteca que va a Barcelona. Sí, a prop del quilòmetre 467. Hi ha un mort i un ferit. El meu nom? Pablo. Mama? Estàs viva o estàs morta? Estic morta. És que ets burra! M'estic morint, una mica de respecte. Mama, veus la noia amb la que has xocat? Sí, mama, una noia, mira bé. M'estic farant. No hi ha ningú. Pobre respirar. Tranquil·la. Tranquil·la. Què t'ha passat? Què? Quin... Vaig a buscar-la. Vés cap al cotxe, vés cap al cotxe. Pues perquè la noia amb la que has xocat està anant cap al cotxe. Tu com pots saber amb qui he xocat jo? Doncs mira, mama, perquè ho sé. Estàs ficada en una màfia il·legal? Sí, home, sí, mama. Mira, trafiquem amb mares menopàusiques. Vés cap al cotxe. Espera't un moment. Neus? Hola. Tranquil·la, Neus. Pots respirar? Estàs morada? Doncs estàs bé. Tranquil·la. Vés cap al cotxe que ara ve la meva mare, d'acord? Val. Jo torno. Mama, et dic que vagis cap al cotxe! No em cridis. Sí, que et crido! Espera't! Neus, ja has arribat? Perfecte. Espera't aquí al cotxe. Al Picasso. Ah, sí. Mira si dins el cotxe de la meva mare hi ha una guardiola que és de P3. Vale, és que això és un Picasso, saps, Neus? I això val moltíssima pasta. I ens ho vol... I clar, val milions d'euros i està... No val milions, això. Mama? Sí, vale, ja veus la sirena. Doncs ara vinc, que sí que vinc, mama. Bueno, doncs perquè em dóna la gana. No val milions, això, no val milions! No val milions! No val milions, això! No val milions. No val milions. Aquí tens el teu Picasso. Estàs bé? No. T'ho volia dir, eh? El vendrem. S'ha trencat? Sí, Pablo. S'ha trencat. S'ha trencat. Merda! Girar la truita, hòstia. Girar la truita per què? Si jo no volia un Picasso. Jo ja estava bé, vale? Ja merda de botiga, jo no volia un Picasso, vale? Jo el que vull és... I no val milions! No val milions! Que no val milions! No val milions! Tente. Sóc jo.
Però tu exactament què tens? Primera qualitat, tio. First quality. I tu com saps que és primera qualitat? Tio, és bona mercancia. Sí, d'on ve? Com? On està fet? No sé. Abans tot venia d'Alemanya, però fa temps que tot arriba de Xina o de Malàisia, no et pots fiar. Pues jo tinc un trasto, però així de gran, Què? Un gran? Sí, és un criminal, tio. El què? Mesclar els cotxes grans amb els petits. Jo d'estar sempre, mai vaig deixar que ningú jugués amb cotxes de diferents tamanys. Però si els nens són superguapos. De què estem parlant, tente? Dels Matchbox, dels cotxes que jugàvem quan érem petits. Saps què significa Matchbox? Matchbox significa caixa... De cerilles. No, cerilles no, mistos. Sí. No, llumins! És igual! L'important és la mira, tente. Què? És el mate. Gràcies. Jo t'ho pagaré. Tio, paga-m'ho. És que jo me l'estic jugant. Vull dir... És que t'estan buscant. Què penses fer? Estic arreglant tot. Què collons estàs arreglant? Aquesta foto que et van deixar els de l'anunci, no la penses treure? No. Això és un reclam. Ja va sentir el productor. Em va dir, això és un reclam. Això és una merda, Pablo. I Lady J? Sóc jo? Acaba de decidir acabar amb aquesta merda. Accepta-ho. És la fi de la foto. Però què dius? Dic que vius davant d'un decorat. I a vegades miro i ja no sé si és real o no. I fa com a lleig. Perquè tu estàs entrant en un loop del que no sortiràs. Però vaig a posar remei. Lady J acaba de decidir posar remei a la teva malaltia mental. Veus gavilans? Veus palomes? Que no? Pablo! Veus, ara sí que poden sortir els gavilans. Hola. Estoy a punto de empezar. ¿Dónde coño están mis chicas? No comas chocolate, que te vas a morir como este. Loco.
un amigo, te miro y veo un amigo. Yo no tengo muchos amigos. Porque que quede claro que yo esto lo hago por ti. Y por mí. Basta, basta, basta. ¿Sabes cuánto gano yo por sesión? Yo ahora mismo cojo el móvil y mira. Yo ahora truco y tinc feina. Basta, ¿sabes? Pero a mí lo que me mueve es el amor. No ho diguis a ningú. El amor, tío. El amor. No ha de saber ningú. Loco, te toca. Bueno. És igual, Frank, no tinc diners, no passa res. Torna-ho a intentar. La teva mare sempre guardava els diners dintre de les pel·lícules. Pues mira, Tutsi. Tutsi, ma mare? Però si no tenia diners, com pot ser? I a dintre d'una pel·li, a dintre d'una pel·li. Tu pots creure, Frank? I si arriba a venir un tio i la compra? Pujo a dutxar-me. Doncs ho passo. Em dutxo cada dia i la Neus no ve. Hola. Podem parlar? Vaig a veure l'Ado. Miqui de Txernòbil. Què? Mira'l. És inútil, escarós. És lleig. No me'n puc desfer. L'Ado i el Frank m'han llançat diverses vegades i m'he aixecat de dia per recollir-lo. Però a tu t'agrada? Sí. Doncs queda tal. Ricky, obre! Què em volies dir? Vine amb mi. Queda't, amor. Demana'm el que vulguis menys això. Vine amb mi. No puc. El Frank i l'Ado... No puc.
De quin club són? No són de cap club. Són polis. Central. Hem aturat tota activitat al local. No hi ha res prou sospitós. Continuem l'escorcoll. Pablo. Has sentit que es parava la música? Has sentit que s'ha parat la música? T'has enterat que s'ha parat la música? Jo estava fent un bolet, curant-m'ho de l'hòstia, tio. Però de l'hòstia, perquè avui és el dia de l'any que ve més gent a la discoteca, sí? I de sobte entra el Toni amb un pavo. Bum, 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 disparant, Pablo. Bueno, vale, no disparaven, però duien una arma, vale? I el tio em diu, senyorita, baje la música. I jo dic, tu sabràs, col·lega. I se'n va i faig guaca, i baixo al màster. I plaf, al suelo, Pablo, por si acaso, tio. I de sobte, pam, això a la cara. Pam, això a la cara. Sí? Jo et vaig trencar el Picasso. I de sobte, pam, això a la cara. Pam, això a la cara. I ho obro, Pablo, ho he obert per mirar el que era. I dic, això és pel Pablo. Perquè s'ho vengui, es compri un Picasso i vingui un tio i li compri la botiga. Coca? O sigui, ja sé que és molt fort, eh? L'has pres? Bueno, sense voler, perquè he fet així per mirar el que era. Però no m'afecta, tio. Adu, la persona que ha deixat això ho anirà a buscar i si no ho troben et vindran a buscar tu i et mataran. Però què dius, Pablo? Però és que a la cabina entra mogollon de gent, es poden pensar que ho té el DJ loco. Has de tornar. Joder, Pablo, està ple de policia, eh? Tu ets la DJ, ningú et dirà res. Surto i t'aviso. Central, escorcoll negatiu. El sospitós no està localitzat. Donem el servei per finalitzat. Tios, que ja no ves, tios. Bon dia. Bona nit, no? Vull dir, bona nit. És que aquí ja no sabem ni a quina hora estem. La Neus, tio. La Neus em deixa. Perquè vol que l'acompanyi a estudiar dansa, però jo no puc així d'un dia per l'altre. Jo tota la vida he viscut aquí. I ha vingut l'Ado amb un quilo de coca. I li he dit que la torni, perquè a hores d'ara està tot ple de boli buscant un traficant que ha deixat un quilo de coca a la cabina. Torna de seguida. Pablo, vull que sàpigues que t'admiro. I que ets molt important per mi. Saps què et vaig dir que era el teu pare? És veritat. El DJ loco ha desaparegut. I han reobert la discoteca, no? I el curador els ha fotut una bronca. Els de la policia, perquè li havien tancat la discoteca el dia de l'any, que més gent té que no us ho podeu ni imaginar. I clar, no hi ha DJ resident. I volen que sigui jo, i estic molt contenta, perquè és la meva gran oportunitat, és el que sempre he estat esperant. A veure, perdoneu, Telma i Luis, perdoneu. Però és que el DJ loco ha desaparegut, Vale? L'han matat! Segur que l'han matat! On és la coca, Ado? Ja l'han mataran a mi! Com el DJ loco!
No et mataran. Sí que em mataran, Frank, sí que No ha em matat ningú. I no et vindran a buscar. I tant que sí. Tranquil·la. No, tranquil·la. La coca era meva. Com que la coca? Com? Què fot això aquí? Què fot això aquí? No passa res. Ara vaig a dalt i ho llenço pel vàter i ja està. Tranquil. No t'ho prenguis així, no? Vés a punxar. És el teu dia. Va fora! Sé que esteu esperant el DJ Loco. Adu, avui seràs famosa com tu volies. La nostra DJ president, la millor, la inigualable. No sé com ho han sabut. No sé com ho han sabut. No has matat mai. No et caiguis que és tan fàcil. Digue'ls que no m'has vist. Si no et mato jo, tu ells em mataran a mi, tio. Jo tinc una família. Jo tinc a la Sandra i a les nenes i... Jo, tio, jo no em puc morir, m'entens? Jo no em puc morir, tio. Tu estàs sol. Tu estàs sol. Què, tia? Tu, Marianita! És el meu fill. Els diners eren per ell. Va. No és veritat. És un sobre. Vols tenir malsons? Vols que ens veiem cada nit? Vols no tornar a descansar mai més? Doncs mata'm. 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 No.
O sigui, aquest home va arribar aquí fa un mes, sense maleta ni identificació, i m'està dient que vostè el va acollir a casa seva, li va donar de vestir, de menjar, sense saber qui era. Saps per què l'han matat? Ha vingut el de la pistola i... Sí. No, això ja m'ho has dit, però... Vull dir, si saps alguna cosa més. No. Ell, el Frank... Frank? Qui és el Frank? Ell, el Frank... No, ell no es deia Frank. Es deia Pablo. El coneixíem molt bé, saps? Portem 2 anys darrere d'ell i del seu jefe. Ara fa un mes, just abans de que el perdéssim, va matar el seu jefe. Sí, es veu que no va poder més i el va matar. Però ens va fer un favor a tots plegats, No te'n vas enterar? Vull dir que va sortir a les notícies, que van sortir fotografies de tots dos. No veus les notícies? Aquí no arriba la senyal de la tele. I el televisor que tenim a dalt. Veiem pel·lis. Ja. Nuestro viaje finaliza con música dramática. El Frank era el meu pare. Està mort. El meu pare està mort. És hora de tancar. De tancar per sempre. Aquí no hi ha res, tio. Fot el camp, saps? És que és una merda. Bueno, no passis. No. Bueno, les nubes estan bé, saps? Surten barates. Quan ens tornarem a veure? Ja ens hem vist prou. Raó. Ens tornarem a veure. Va, tia. Time
man